MotoGP 26 ja és aquí i avui us porto la review completa després d'haver jugat unes quantes hores. Així que si vols saber si val la pena, queda't fins al final. I és molt important que miris el vídeo fins al final, perquè hi ha una sorpresa. Com cada any, Milestone torna amb una nova entrega de la saga MotoGP. MotoGP 26 promet millores en la física, en el realisme, en la intel·ligència artificial i, com sempre, una experiència encara més propera al Mundial Real i, evidentment, incorpora el nou circuit de Brasil. He estat jugant-hi bastant aquests dies i avui tinc ganes d'explicar-vos què m'ha semblat aquest MotoGP 26 i si val la pena realment comprar-lo. Començaré pel gameplay. La sensació de la moto és molt reconeixible. Si vens de l'entrega anterior t'hi adaptaràs en qüestió de segons. Òbviament, Moto3 és més fàcil que Moto2, que és més fàcil que MotoGP, que sempre genera una mica més de problemes. La conducció és precisa i el pes de la moto es nota, per mi això és de les coses que més m'agraden, i les frenades continuen sent un dels punts claus del joc. Potser massa clau, la sensació és familiar, vull dir que és que si has jugat als anteriors, en aquest tot et serà fàcil. La IA continua fent la seva feina. Els pilots lluiten, defensen la posició i posen les coses difícils. A mi, sincerament, és d'aquelles coses que m'agrada. Ara bé, segueix passant-lo de sempre, que tu corres més a la recta que la resta, i això és una que no entenc. És a dir, això als jocs de cotxes no passa, i aquí sempre passa. I, per tant, això et sonarà d'altres entregues. Vaja, si has jugat a altres MotoGP sabràs que això passa. Els modes de joc, a nivell de contingut, ofereix el que ja coneixem. Career Mode, online, contrarrellotge, campionats personalitzats... Tot el que esperes del MotoGP hi és. A mi sempre he trobat a faltar coses aquí i el mode de carrera em sembla superflu. Ves millor que... M'agrada més que alguns altres modes de joc en jocs de cotxes, però vaja, el mode carrera sí que és veritat que en aquest ofereix una miqueta més de contractes i coses així, però... No mata. Vale, guanyo, pujo, tens un rival, però si el guanya més punts i no sé què, però tot és buit, tot se sent buit, tot se sent raro, no sé, no hi ha millores en aquest sentit, no hi ha res que reinventi la fórmula, tampoc falta res important, però no hi ha grans sorpreses, és a dir, si esperes aquí un gran canvi i una gran història estil NBA 2K, aquí no la trobaràs. I els gràfics, a nivell visual, MotoGP 26 és... MotoGP és igual que tota la resta els últims anys, les motos estan ben modelades i els circuits són fidels a la realitat, però tot se sent buit, tots els pianos exactament iguals i el nivell de detall és el que ja veníem veient a tota la saga. No hi ha ni un salt espectacular, ni res que et faci dir, uah, tio, que diferent que és aquest joc. Ja creus de contingut que et diran que tot és molt diferent, però és exactament igual, però vaja, és un joc que es veu bé, tampoc és que es vegi malament, però que no sorprèn en aquest aspecte. I si mirem què destaca Milestone d'aquest joc, primer de tot, que resulta que el dia de sortida ja té 2 DLCs de 2 cascs que no venen inclosos. Després de pagar 60 euros pel joc, 2 euros més en cascos. Bueno, cadascú que faci el seu amb els seus diners. Ells parlen de que també en aquest joc hi ha més autenticitat dels pilots, més autenticitat dels equips, més autenticitat de les motos i més autenticitat de les pistes oficials. I per primera vegada els resultats del món real afecten a les valoracions del pilot, és a dir, que afectarà el seu rendiment en el joc. Això, sincerament, el que fa és que el joc caduqui al cap d'un any. Hi ha una física redissenyada, amb l'experiència arcade, total, que es veu una mica millor. Jo la veritat és que no ho sé, i el tema és que també la trajectòria hi ha rodes de premsa que afecten els teus contractes i tot plegat, però no us espereu res gaire profund perquè no ho és. A més, hi ha Motard, Flat Track, Minibike, amb aquestes Pocket Bikes i tal, que estan bé, però les físiques, la veritat, que són super simples i això ja ho hem vist en altres jocs. Vull dir que tampoc és res nou ni tampoc res que demanés la comunitat. És igual que amb el Fórmula 1, que van posar els superesportius aquells i és una cosa que absolutament ningú utilitza. I els campionats online no espereu gran cosa, perquè al final no hi ha gaire gent jugant al joc. Aviam si això canvia, el 2025 pràcticament era impossible fer carreres online i això és un autèntic drama, la veritat. Para. Tot el que has vist fins ara, que sàpigues que era gameplay i imatges de MotoGP 25, no del 26. I possiblement ni te n'havies adonat, i és que tot és gairebé igual. I això no és culpa teva, és el problema dels videojocs que surten cada any, perquè quan puc fer una review sencera d'un joc nou, que l'he jugat unes hores per poder-te fer aquesta review, i he pogut utilitzar imatges de l'anterior i pràcticament segurament ningú ho ha notat, potser el problema no és del jugador. Cada any paguem un preu complet, 60 euros, per jocs que es veuen exactament igual, es juguen igual i se senten igual. Canvia el número, 4 detalls i ja està. No, és que hem afegit el nou circuit de Brasil.
Home, és que tens la llicència de MotoGP i MotoGP corre al Brasil. Què més t'hem de demanar? O sigui, què més vols? Clar, evidentment, és la teva feina. M'has de cobrar 60 euros per un joc nou. I que quedi clar una cosa, no és que MotoGP 26 sigui un mal joc, és que no té cap motiu real per existir com a videojoc nou. Això hauria de ser una actualització gratuïta, o un DLC de pagament, d'acord, o un patch gran, però no un llançament anual a preu complet, perquè això és enganyar a la gent. I això no només passa amb el MotoGP, passa amb el FIFA, que és el joc més venut a l'estat cada any, i amb el Fórmula 1, que per sort aquest 2026 treuen un DLC. Bé, treuen un DLC just l'any en què canvia més la normativa de la Fórmula 1, que això també fa gràcia, però vaja, EA sent EA, imagino. I passa molts jocs esportius anuals i ens hem acostumat a acceptar que això és normal. Ens venen actualitzacions com si fossin jocs nous i nosaltres això ho comprem. Vull dir que crec que hauríem de fer una reflexió aquí com a jugadors i deixar de comprar aquests títols anuals perquè els canvis són mínims. Que t'agrada MotoGP, juga el de l'any passat o el de l'anterior perquè són exactament iguals. Com a jugador a mi això em cansa moltíssim perquè hi ha potencial per poder fer jocs una mica diferents o DLCs que estiguin bé. Jo no dic que no surti cada any un DLC nou. El tema és que no ha d'existir un videojoc nou. Però mentre continuem acceptant això, no hi ha cap incentiu real per fer canvis grans. Com a creador de contingut, em sembla trista dir-vos que això és nou. No, que el 26 és exactament igual que el 25 i com a aficionat al motor em fa ràbia veure una saga estancada, com passa amb MotoGP, com passa amb Fórmula 1 i com passa amb moltes altres. Jo és que us diria que les úniques llicències que ara mateix penso que no estan estancades com ho està la de MotoGP o ho està la de Fórmula 1 és el WRC, que ara mateix no té els drets venuts a EA, van trencar contracte, o, per exemple, Le Mans Ultimate amb el WEC, o, per exemple, iRacing amb la NASCAR, que també ha desenvolupat un videojoc per consoles. Penso que aquestes estan bé. Fórmula 1 i MotoGP estan super estancades ara mateix. Necessiten un canvi. I deixeu-me que insisteixi perquè estic convençut que els comentaris se m'ompliran de gent que diu que és un bon joc. Efectivament, és un bon joc. Segurament el millor joc de MotoGP que existeix. Perquè és l'únic oficial, també, no? És a dir, que això també és fer una mica de trampes, però no és un mal joc, d'acord? És un bon joc, per exemple, si fa 5-6 anys que no compres cap joc de MotoGP, t'encantarà. Ara bé, si tens el 25, no trobaràs cap canvi. De fet, et diria que hi ha coses dels MotoGP que no m'agraden. Per exemple, la IA dinàmica, la odio. La IA dinàmica, per qui no sàpiga de què va, bàsicament la intel·ligència artificial, els enemics, els pilots, s'adapten al teu ritme. I donen situacions tan còmiques com que tu surts a pista, a la primera crono fas 5 segons menys que el primer, avances el temps i resulta que t'han igualat el temps, no? I es donen situacions còmiques d'aquest estil. O en cursa, doncs, tu la primera volta vas rapidíssim i resulta que després t'atrapen i no sé què. Se sent superirreal, superincòmode i és horrible. Ja sé que hi ha molta gent que no li agrada que les IAs haver-les de regular perquè a vegades et passes, perquè a vegades no sé què. És que les IAs als jocs de motos estan bastant mal fetes, us diria. Tot i que aquesta a mi m'agrada lo agressiva que és, però a nivell de ritme, en general, li costa perquè és lent en rectes i molt ràpid en revolts i també moltes diferències entre circuits i tot plegat. Però vaja, això ja és un altre tema. Però vaja, el que vull dir és que no és un mal joc. MotoGP 2026 us el recomano si fa anys que no jugueu a cap joc de motos. Si us l'heu comprat l'any passat o fa 2, jo us diria que no gasteu els 60 euros en una altra cosa. M'agradaria que miréssiu aquestes dues imatges. Sabríeu capaços de dir-me quina és MotoGP 25 i quina és MotoGP 26? Fixeu-vos-hi bé. Sí? Algú? Mireu, el problema no és que siguin molt similars, és evident, és un joc nou cada any. Els videojocs triguen anys i anys i anys en desenvolupar-se. Llavors, als jocs d'esports estem massa habituats a que els treguin cada any. Bueno, les empreses han vist aquí la gallina dels ous d'or. Cada any em paguen 60 euros, per què hauria jo de treure un DLC a un preu més realista, que serien 20-30 euros? Si la gent me'l comprarà igual, és igual. Clar, hem acceptat llavors que cada any treguin un joc que és exactament igual al de l'any anterior per un preu d'un joc complet. A hores d'ara el joc acumula ressenyes majoritàriament negatives a Steam. Per exemple, algunes que diu
que és decepcionant, altres que diu que el 25 és millor i l'altre que han empitjorat les físiques. Aquestes són algunes només de les reviews que el joc ja té i la meva recomanació és clara, que si tens el 25, el 24 o fins i tot el 23 aquest no te'l compris i que no compris jocs que surten cada any perquè sempre ens emportem la mateixa decepció des de fa molt de temps. No veiem coses noves i és una llàstima. I si t'ha agradat aquest vídeo no oblidis de fer like, comentar, activar la campaneta i ens veiem al proper vídeo. I fes clic a algun d'aquests vídeos que et sortirà per aquí, que segur que t'encantaran. Ens veiem a la propera. Salut! Adeu!